Quan parlem de música amb lletres majúscules, perquè al final la música és tot, si més no és la meva visió, tot és música i les músiques, totes elles tenen diverses funcions a les nostres vides, a la nostra societat. Tenim un llegat, tenim una història, tenim una cultura que s'explica tot sovint a través de la música. Però sobretot, les músiques també ens permeten acostar-nos a la introspecció, cosa que avui dia cada cop és més un luxe i un petit miracle. Crec que qualsevol persona, quan entrés, si pogués copsar alguna cosa, seria qualitat de silenci, qualitat d'escolta, obertura per rebre el que finalment ens venen a oferir els artistes, els intèrprets, amb aquella precisió que fa que si no estem atents es perdi en la immensitat. Aquestes músiques que porten tants i tants anys a les vides de les persones també han de trobar una nova significança en les nostres vides. I estic segur que una d'elles és la recerca, aquesta que tots i totes podem fer en el nostre temps, que és aquesta recerca de la quietud, del silenci, i tornar a connectar amb aquestes músiques que d'alguna manera, des de la seva vessant més espiritual, ens tornen a connectar amb una dimensió que estaria bé que com a col·lectiu humà no perdem mai. Hark, you shadows that in darkness dwell, learn to condemn. Of thee life shall die, death shall live, till I love thee, still to love thee. If none eyes can love thee, life shall die, death shall live, still to love thee, still to love thee. Per fuggire d'amor le bande, come ingrato il rio tirando, vagabonde in pianura e in monte, era un giorno in grave affanno, quando il vecchio non mi inganno, vidi un sacro e divo aspetto ad andar tutto subietto,
per quel sol vederlo. Servo, servo, allons jouer sur l'herbette. Servo, servo, allons jouer sur l'herbette. C'est pour rire des fois de rage, toujours joyeuse serait. Prendre pour mon avantage un amour hongrie. Qui pourra, qui voudra, qui saura faire la chosette. Verda, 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 qui si douce est. Verda, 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 qui si douce est. Abans de venir a Monistrol hem passat un moment a la Biblioteca de Catalunya en Barcelona i hem trobat textos d'alguna cançó anglesa en català. I anarem a presentar una d'aquestes. Monistrol était passé au temps, Monica à la faille, Alba et Montserrat, concert et course, tennis, omlaut et vélo, grâce à Dieu, à qui à Monistrol, la craie, maillet, drapeau, champagne, taquet. Sweet as allons jouer sur l'herbette, sur vos allons jouer sur l'herbette. Ces vieillards en longue échine toute nue lui tournent le cul, ne sait plus s'il y retourne en mauvais forêt cocu. Ce vilain, ce chagrin qui ne peut